Mira la cámara. Ay, que ya viven por allí. Esa es la policía. Majestad, Melchor, Gaspar y Baltasar.
Queridos Melchor, Gaspar y Baltasar, majestades, bienvenidos a esta parroquia de San Bartolomé de Alfara del Patriarca, que lleva muchos meses esperando su visita y que quiere agradecerles ante todo su presencia entre nosotros y la ilusión que van dejando por el camino. Me voy a permitir el lujo, con el permiso de todos los que están aquí presentes, de leerles mi carta en directo para que puedan así asegurarse de que me llegan bien los regalos. Igualdad, fraternidad, fe, caridad y esperanza es lo que pido para mí y para toda esta parroquia de Alfara, y también me atrevo a pedir, porque en la parroquia todo es bien recibido, si quieren dejar algo de carbón, de oro o de incienso, aquí todos le damos uso. Así que benvolgut senyor rector, xiquets i xiquetes del poble d'Alfara del Patriarca, com a molt bé sabeu, som els Reis Mags d'Orient. Els nostres noms són Melchor, Gaspar i Baltasar. Hem arribat a este acollidor poble muntats a camells i cavalls elegants, guiats per un estel brillant que observem des de les nostres terres llunyanes i que ens condueix on va néixer Jesús, a Betlem. Tots tres representem el món. Melchor ve d'Europa, Gaspar d'Àsia i Baltasar de l'Àfrica. Anem en busca del xiquet Jesús, a qui l'oferim or, encens i vidre. L'hem trobat en aquesta imatge de la vostra parròquia, però també en tots aquells en els que ells amaven. Els pobres, els malalts, els que pateixen, els que no tenen alegria. També a ell volem entregar el millor de nosaltres mateixos. Per això, la nostra visita en esta escola màgica està carregada de simbolisme i els vostres desitjos. Estan més pròxims a fer-se realitat. Heu de fer-vos el compromís de millorar i de ser cada dia més justos i solidaris amb els que menys tenen. Feu una societat en la qual la pau i l'harmonia siguin els principals valors. M'agradaria fer un reconeixement a l'Associació d'Amics dels Reis Mags per la seva ajuda als Reis i per mantindre viva la cavalcada més antiga de la comarca, un orgull per a tot el poble. Els nostres iaios ja estaven ací i també ho estaran els nostres nets. A les famílies, per donar-li tot el sentit a aquest acte, i als xiquets i xiquetes per representar sempre un exemple per als majors d'igualtat i convivència. I gràcies al personal de l'Ajuntament, brigada de serveis, personal de neteja i policia local per col·laborar en que l'esdeveniment isca de la millor manera possible per tindre una nit màgica. Sí, gràcies, per favor. Us donem la paraula perquè anunciem el nostre missatge. Senyor alcalde, xiquets i xiquetes, grans amics del poble d'Alfara del Patriarca. Com molt bé sabeu, som els Reis Mags. Tots tres representem el món. Gaspar ve d'Àsia, Baltasar de l'Àfrica i jo, Melchor, d'Europa. Un any més arribem des de l'Orient, a esta bella població de l'Horta carregats de regals i de noves sorpreses, per a que tots vegeu renovada la vida avui, d'il·lusió i la màgia de vida. Gràcies, gràcies i molt bona nit a tots. Individu guanyador del cartell anunciador, Alexandra Morín Álvarez. Estimats veïns, xiquets i xiquetes d'Alfara,
tot el que comença acaba i nosaltres hem arribat al final. Així que no hem de moure més, perquè ja comença el repartiment de regals. Moltes gràcies, senyors estats, per la vostra presència i gràcies a tots els així presents per la vostra rebuda atenció. Bona nit i fins la propera.